Avui tenim a l'espai de l'entrevista del butlletí de l'Oficina Antifrau de Catalunya, Eva Belmonte. Belmonte és una periodista especialitzada en l'anàlisi i tractament d'informació pública en periodisme de dades i és codirectora de la Fundació Ciutadana Civio, conjuntament amb l'activista David Cabo. Abans de continuar amb el seu repàs biogràfic, els hem de felicitar perquè fa uns dies van rebre el Premi d'Espanya de Periodisme com a millor mitjà de comunicació d'Iberoamèrica. Així que, Eva, moltes felicitats i gràcies per haver acceptat aquesta entrevista. Moltes gràcies. L'Eva, abans de treballar a Civio, també ho va fer al Mundo a Barcelona. El 2016, l'Eva va rebre el Premi Gabriel García Márquez en la innovació periodística per Medicamentalia, sobre la bretxa global en l'accés a la salut. El 2019 va rebre també un prestigiós premi al Data Journalism Award, el millor portafoli individual de l'any. A Civio ha dirigit múltiples investigacions periodístiques, com l'Indultòmetro o Quién Manda, i cada dia la podem llegir analitzant el BOE amb la secció o el blog del BOE Nuestro de cada dia. El 2015, la Eva també va escriure un llibre, Españopoli, en què explica el funcionament de les estructures de poder a Espanya i com les lleis s'adapten a les necessitats d'una minoria, la que té el poder. I també va publicar el 2021, fa aproximadament un any, el Diccionario Ilustrado BOE Español. Moltes gràcies, Eva, per estar amb nosaltres aquí a l'espai de l'entrevista del butlletí. Comencem amb una primera pregunta. Què fa la Fundació Civio? Bueno, el que fem és intentar vigilar tot allò que és públic, però vigilar-ho per protegir-ho, no vigilar-ho des d'un punt de vista com més liberal, no? El que volem és investigar a fons aspectes públics que ens afecten a tots com a ciutadania. El que volem és poder dedicar mesos o anys a investigar sobre contractació pública, sobre conflictes d'interès, sobre accés a la salut, sobre tots aquests aspectes que creiem que passen per l'actualitat informativa però que no es tracten a fons i de forma rigorosa. La Fundació Civio, que ens comentaves la tasca que fa 10 anys aproximadament, esteu d'aniversari també, perquè fa 10 anys que va néixer, quasi va néixer a la vegada que la llei de transparència, potser la llei de transparència té una miqueta més. Quin balanç fas, aprofitant aquesta experiència Civio, de l'aplicació de la llei? La llei es va quedar curta des del començament perquè hi ha aspectes que no estaven inclosos, aspectes molt importants, sobretot amb tota la rendició de comptes, per exemple, del procés de presa de decisions, i també perquè l'organisme que havia de vigilar que aquesta llei es complís no té prou independència ni prou mitjans per fer això. Això després de les lleis autonòmiques, algunes s'ha pogut canviar. Per exemple, a Catalunya, l'oficina que ho fa ja té molt més poder que el poder que té el Consell de Transparència Estatal, no? Però és veritat que la llei va néixer ja amb aquestes mancances, amb coses que no es van incloure, amb un dret d'accés a la informació pública amb moltes excepcions i molt obertes i amb un organisme que no és prou independent. I després, a la pràctica, ens hem trobat que és molt pitjor del que esperàvem, no? Que al final aquestes excepcions tan àmplies al dret d'accés a la informació s'estan fent servir de forma massiva i sense donar explicacions, la majoria de vegades dient no són dades personals, no? Però expliquen per què el nom d'aquest senyor és una dada personal. I també perquè és molt lent el dret d'accés, és molt, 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 molt lent. O sigui, tarda molt en respondre, tardem mesos o anys en poder accedir a una informació, a vegades després d'anar a judici. Moltes vegades veiem que tots els governs han portat les decisions del Consell de Transparència per defecte als tribunals, perquè sembla que com el sur de franc no tenen por de portar-lo als tribunals. I n'hi ha moltes coses que no s'han acabat de solucionar o no s'han acabat d'incloure en tots aquests anys i no s'ha millorat, perquè també hi ha com aquesta complacència de que el govern espanyol de que ja tenim llei de transparència i ja està tot fet, no? I no es millora. I no es millora sobretot en coses tan importants que són com les dues principals mancances que veiem ara mateix des de Civio, que és tot el procés d'aprovació d'una norma o de qualsevol decisió pública, lobbies, l'empremta legislativa, què passa ahir, quins documents s'inclouen, i després a la part la part més privada, què passa amb les companyies, perquè el registre mercantil no és obert, no podem veure qui està darrere de totes les empreses. I aquestes dues pates, més no tenir un organisme que sigui de veritat independent,
i que tingui mitjans per fer la seva feina és el que creiem que ara mateix encara s'ha de solventar. M'ha respost ja a la següent pregunta que jo em va dir. Sembla que en transparència formal hem avançat amb dades, amb govern obert. Sembla que en transparència real menys. I jo et volia preguntar, tu parles d'aquestes dues potes, més l'òrgan regulador o el que ha de resoldre o dirimir conflictes. També hi ha una cosa que no s'ha desenvolupat, que és el règim sancionador, no? Clar, però va una mica en línia amb el tema d'aquest organisme, no? Aquest organisme al final no pot imposar sancions i el que passa és que la majoria de vegades quan el Consell de Transparència diu heu de donar aquesta informació a aquesta gent perquè tenen raó, els ministeris el que solen fer és ignorar la resolució, ni tan sols portar-lo a judici. Normalment, a vegades ho porten a judici quan tu ja insisteixes perquè te la donin. Però el primer que fan, o sigui, la primera resposta davant una obligació de transparència és ignorar la resolució, perquè total no passa res. I poden passar mesos i nosaltres parlem amb el Consell, parlem amb ells, poden passar mesos, poden passar anys i no responen mai. Llavors jo crec que sense aquesta capacitat sancionadora, el dret d'accés per una banda, però també les obligacions de transparència, perquè sabem que hi ha molta gent que està obligada a publicar per defecte determinades coses que no les publiquen. La llei té ja molts anys i obliga a empreses privades que reben diners públics a partir de certes quanties a publicar determinades dades. Ni tan sols tenim una llista de quines empreses estan afectades ni sabem si ho estan fent bé o no. I això no s'està vigilant prou perquè necessiten molts mitjans per fer això. Llavors, al final, aquesta capacitat sancionadora podria obligar a que determinades coses que no es publiquin ara es publiquin, però sobretot a l'hora de... Quan el Consell de Transparència digui que cada vegada és menys que el ciutadà té raó, li han de donar la informació de forma ràpida i efectiva. El que no pot passar, que és el que passa ara, que tarden mesos en respondre, tu vas, recorreixes davant el Consell de Transparència, el Consell de Transparència et diu que tens raó i després has d'esperar altres mesos, diversos mesos, perquè et donin aquesta informació o et portin a judici o t'ignorin. Llavors, clar, al final, si no es pot sancionar, és que això no canviarà mai. Sembla una mica que amb la transparència passa com amb la justícia, no? Es diu que la justícia no és justícia, si és lenta. Sembla que amb la transparència passa el mateix, no? Pel que comentaves, els límits, els terminis es dilaten i fins i tot els ciutadans en ocasions, i a Catalunya hem tingut alguns casos bastant sonats, no reben resposta o la reben al cap de molts mesos. Pel que estaves dient, la solució passa per una modificació de la llei i que hi hagi aquest règim sancionador, no? Clar, que hi hagi conseqüències si no respons en temps. I també s'ha de canviar la llei, perquè la llei, per exemple, diu que hi ha un mes per respondre, es pot ampliar en determinats moments, s'amplia moltíssim, de fet, però que hi ha un mes, bàsicament, des que l'òrgan que és responsable d'aquesta informació té la sol·licitud. No és des que tu preguntes, no és des del dia que el ciutadà diu vull una resposta sobre això, és des que ells consideren que l'organisme té aquesta informació, l'organisme que ha de respondre. I aquest pla, entre que tu preguntes i li arriba qui t'ha de respondre, no està regulat. Llavors, hem vist casos de mesos, i llavors el temps per respondre comença a comptar mesos després que tu has fet la pregunta. Llavors, el que demanem per una banda és que reguli aquest temps i que el temps sigui des del dia que el ciutadà fa la pregunta i no des de que arriba ningú, i que si no es compleixen aquests temps, que passi alguna cosa, que tingui alguna conseqüència, perquè ara mateix no en té. Tot aquest relat que estàs fent a l'Oficina Antifrau, fem un baròmetre bianual i preguntem a la ciutadania sobre la transparència. Sembla que en els darrers anys ha millorat una mica la percepció, però estem en un 59% dels enquestats que considera que les institucions catalanes són poc o gens transparents. Les alertes també se'ns encenen quan ens diuen que en un 67% que creuen que les institucions tenen un tracte de privilegi per persones o institucions properes al govern, però també ens fa posar els pèls de punta quan un 41% et diu que és molt complicat tenir un accés a la informació o et diu que tampoc ho fa perquè creu que l'administració no respon. I encara més, un 27% diu que no sabia que tenia aquest dret. Què està fallant? Què falla? Pues fallen moltes coses.
Per exemple, quan la gent diu que creu, que sospita que les administracions públiques tenen tracte de favor amb determinades persones, jo crec que això és bastant normal, perquè si hi ha una opacitat absoluta a la presa de decisions, hi ha una opacitat amb qui està darrere de les empreses que reben, per exemple, un contracte públic, és normal que si a tu t'amaguen alguna cosa darrere de l'esquena, sospitis que això no està bé. Perquè si no, perquè t'ho amaguen. Si no hi ha prou informació sobre qui està en les empreses, sobre com, amb qui es reuneix un conseller per aprovar una norma o per prendre determinades decisions, clar, si tu m'ho estàs amagant, jo sospito que alguna cosa no estàs fent bé i que potser és que ho estàs fent servir pel teu propi benefici o d'algú proper. Llavors, jo crec que és normal que la gent desconfiï si no té la informació, si no veu què està passant. I al final, si tu no saps què passa, doncs penses el pitjor sempre, i és bastant comprensible i bastant humà. Sobre el fet que la gent no conegui que hi ha una llei de transparència i com es pot accedir a ella, jo crec que té molt a veure amb que, primer, que es parla de la transparència com una paraula buida que fan servir els polítics sempre que els hi ve bé, però que després, a l'hora de la pràctica, no es fa tan efectiva aquesta venda teòrica de la transparència. I que jo crec que quan s'han aprovat les lleis de transparència, n'hi ha hagut com molta campanya al començament, a vegades errònia, i ara t'explico per què dic això, però ha estat això 2 dies a la premsa i s'ha acabat, i no hi ha hagut una campanya constant, un què pots preguntar, com pots preguntar. Quan es va aprovar la llei espanyola, es va fer una campanya molt curta que bàsicament posava el focus en què pots saber el sou del teu alcalde. I era com, bueno, si això és el més important de la transparència, tenim un problema. Si el més important de la transparència és saber si el meu alcalde cobra 10 o 20.000 euros, doncs això és un problema, no? Això no és tan important. Jo crec que s'han fet campanyes molt errònies, molt curtes, i que no estaven de veritat encaminades a ajudar el ciutadà a fer preguntes i explicar-li que pot ser fàcil. De fet, el sistema és bastant complex en molts casos, i no és tan fàcil fer una sol·licitud d'informació. I a vegades, segons si vols preguntar a diferents organismes, tens 40 sistemes diferents, és bastant complex. Però s'han centrat aquestes campanyes més en dir, mira, hem aprovat una llei de transparència, ja està, ja som transparents perquè tenim la llei, en comptes d'explicar al ciutadà com s'havia de fer. Sembla que tu parlaves d'aquestes campanyes inicials, no? Curtetes a la premsa, i de pots consultar el sou del teu alcalde o del teu diputat. Sembla que ens hem quedat una mica amb aquest concepte de govern obert, que és volcar dades i fer uns gràfics a les pàgines web, i no hem anat més enllà, no hem aprofundit en el concepte de transparència. Tu deies al principi de l'entrevista i parlaves de l'empremta, no? Vull dir, com quan, per exemple, s'aprova una llei, tenim a les agendes les reunions de lobbies amb, no sé, amb diputats, però no hi tenim el contingut. Sembla que no podem tenir aquesta petjada normativa. No sé si és això el que t'estava referint, de sí, aprofundir no, més amb la llei de transparència. És que a Catalunya encara teniu alguna part de l'agenda, jo no sé si completa, ha tardat molt també en posar-se en marxa, s'ha posat en marxa una mica així, però teniu això a la vostra llei, però a la llei estatal i a la llei de majoria de comunitats autònomes no hi ha una agenda pública, el que hi ha és l'agenda de premsa, aquesta una mica, tinc aquesta roda de premsa i vaig al Congrés, però no hi ha una agenda professional completa, que és el que demanem. I jo sí que crec que ens hem quedat en que la transparència són 4 dades, que a vegades és aquest, això, parlar del sou de no sé qui, però no anem més enllà, i això significa que també, per això jo crec que també la gent té una percepció de que això de la transparència no és útil, perquè podem saber si l'alcalde cobra això o si al final del seu mandat tenia 2 cotxes, i està molt bé. Però igual si no saps com el que passa amb la declaració dels diputats i dels consellers i que diuen, bueno, doncs tenen accions a empreses, però amb quines empreses? Perquè igual hi ha un conflicte d'interès, que falta molta informació per conèixer a fons si estan fent la seva feina pensant en l'interès general i no en el propi. I per això necessitem tota l'empremta legislativa, necessitem saber amb qui es reuneixen, quins documents es faciliten i quin impacte té amb la norma final. Nosaltres hem fet lobby
amb lleis com la llei de contractes i vam enviar les nostres esmenes escrites com si fossin un partit polític i les vam publicar i algunes van entrar directament a la llei, estan a la llei. Nosaltres podem saber perfectament quin impacte hem tingut i qualsevol pot llegir quin impacte hem tingut perquè ho van publicar tots els documents del procés, però això no ho fan els lobbyistes. Llavors, no sabem si quan algú es reuneix amb Iberdrola i al final es modifica la llei, alguna llei elèctrica, com afecta aquest document al document final, si estan gairebé copi-pegant el que els diuen els lobbyistes o no, o estan ignorant-los o tenint en compte altres posicions. No? I això no ho podem saber ara mateix. Per mi és molt més important, perquè a més, si volem parlar en termes de diners, és molt important també en termes de diners una reforma elèctrica que el sou del diputat. O sigui, que jo crec que aquesta és la part profunda de transparència i la part que de veritat és útil. A vegades a mi em dona la sensació que quan parlem de transparència el ciutadà entén que són quatre dades toves, no molt rellevants per la seva vida i que no és tan important, però perquè s'ha fet servir per publicar només informació no complexa, no dallina. N'hi ha una sensació a vegades des de les administracions públiques que a mi m'enfada molt, que és que això la gent no ho entendria. No pots tractar el ciutadà com si fos un nen petit, perquè som els que paguem el teu sou i al final és al revés. Hauríem de ser els teus jefes i que tu rendissis comptes. No? Llavors, la rendició de comptes i tot el procés d'aprovació d'una norma, que és molt, molt important, s'ha deixat fora de la transparència, de quan es parla de transparència, per intentar que la gent es fixi en temes molt menys importants i menys rellevants per a la seva vida diària. Vostè abans parlava de Catalunya i jo li puc dir, per l'experiència que tenim aquí, que de moment sí que es publiquen les agendes, però el contingut no, que és una de les coses que també des de l'oficina... Va ser bastant, es va aprovar, al principi va anar una mica d'aquella manera. Nosaltres vam apuntar com el minut 1 perquè es feia moltíssima il·lusió, però és veritat que... Però és de les poques comunitats que tenen publicació d'agendes completes. Com a mínim, sí que és cert que el gabinet del conseller o del diputat o de qui sigui té present que... Al llarg de la setmana ha de publicar una agenda. Això és cert, però sí que també és veritat que el contingut de la reunió no trobaràs la temàtica, però no trobaràs els documents que potser fan que una llei acabi definint-se cap a una banda o cap a una altra. Sí, una cosa molt important que a vegades es diu temàtica general, temàtica mercat laboral. Però clar, potser estan parlant específicament del tancament d'una planta no sé on, o de si volen canviar determinada normativa. A mi m'agradaria saber al final, quan s'aprova alguna cosa, què ha influenciat aquesta norma. No sobre quina temàtica general han parlat. Vull saber si hi ha un impacte específic en normes concretes. Parlem ara dels col·laboradors que hi ha a Civio, dels perfils més aviat. Vostè treballa a Civio colze a colze amb perfils purament tecnològics, no periodistes, i ho dic perquè en els darrers anys la tecnologia, el que és la intel·ligència artificial i la seva aplicació s'ha tornat imprescindible en el seu àmbit, però també en àmbits com el de l'oficina antifrau, que, per exemple, hem apostat per una estratègia pròpia d'intel·ligència artificial perquè permet, per exemple, tenir sistemes d'alerta, estudiar patrons i processar de manera molt ràpida, per exemple, documents. Però això comporta algun risc? És a dir, l'aplicació de la intel·ligència artificial ens pot comportar algun risc? Deixar la transparència només als algoritmes pot comportar riscos? Hi ha un risc important si només es deixa a les màquines. Jo crec que hi ha d'haver-hi un dos nivells, i això és el que es fa amb els sistemes d'alertes, amb les famoses banderes vermelles, que nosaltres hem fet moltes vegades també quan hem investigat contractació pública, per exemple. Tu no pots anar contracte a contracte, que és el que fan molts organismes, com el Tribunal de Comptes, organismes així, i per això només poden estudiar una mostra molt petita, perquè van contracte a contracte a veure si tots els papers tenen el segell i el seu puesto i mirar una mica més la burocràcia que si hi ha un cas de corrupció darrere. Llavors, el que es fa amb les alertes i que nosaltres també fem les nostres investigacions és, o sigui, amb tots aquests contractes, anem a veure quines coses es poden assenyalar que pot ser hi ha alguna cosa estranya allà, no? Si hi ha alguna cosa estranya allà, o si són molts contractes a la mateixa empresa que pot semblar que és un fraccionament, aquests tipus de coses.
I això ens serveix per fer un filtre i dir, bueno, doncs hem de revisar, un humà, un ésser humà, ha de revisar a mà aquests contractes. I això és molt útil. El que no podem és deixar les màquines fer tot el procés, perquè la presa de decisió és... La presa de decisions és algo molt, molt important en el moment en què acuses algú o dius que algo està bé però no ho està, hi ha un cas de corrupció i se t'escapa i no podem deixar tot el procés a les màquines. El que podem fer, i crec que és el que s'està fent i està bé, és filtrar per intentar no anar a estudiar una mostra. El que fa moltes vegades el Tribunal de Comptes és dir una mostra aleatòria de 6 contractes dels últims 5 anys d'un ministeri. I dius, ostres, clar, serà difícil. No? I a sobre troben coses, que dius, ostres, que agafes 3 i trobes coses. No? El que vull dir és que crec que és molt important que ens deixem ajudar per les màquines per fer aquest filtre i tenir aquest sistema d'alertes, però que sempre ha d'haver-hi una segona mirada, una mirada humana, que vagi... Perquè una màquina al final mai podrà connectar tot i sempre haurà d'haver-hi una mirada humana que sàpiga quines són les maneres més habituals, que sàpiga, ostres, aquest nom em sona perquè va sortir un altre, o això sembla estrany, la signatura és com rara o és la mateixa. Llavors sí que crec que hi ha d'haver-hi una part que han de fer les persones. I en general amb les administracions públiques crec que si fem servir algoritmes, fem servir màquines per prendre decisions o per ajudar-nos, que jo crec que seria l'ideal, per ajudar a prendre decisions, però que no les prenguin soles, crec que hem de ser molt transparents amb això i no ho estem sent. Nosaltres portem molts anys als tribunals perquè ens donin el codi de l'aplicació que dius si tens dret al bono social o no, aquest compte, la factura de la llum, perquè creiem que aquesta aplicació, el text d'aquesta aplicació, és igual de important que un reglament d'una norma, perquè diu a qui li dirà que sí i a qui que no, i no hi ha cap funcionari mediant amb això, és directament la màquina que t'ho diu. Llavors, aquest text, igual que el text d'un reglament que diu si tens dret a no ajudar o no, ha de ser públic, i ens estan dient que no, i que de ninguna manera, i que Seguretat Nacional, i que moltíssimes coses més, no? Moltíssimes excuses d'aquestes que posen una mica el tuntun segons toca. Llavors, creiem que si hi ha decisions que només es prenen per algoritmes, o que és molt important el pes de la màquina a l'hora de prendre la decisió final, i en tot cas totes les que facin servir des de les administracions públiques han de ser totalment obertes i transparents, perquè si no estem fent trampes. Vostè ara mateix parlava de que estan al tribunal, no? Han anat als tribunals precisament per el tema del bonus social, per saber, no? com s'ha escrit, no? una mica. Aquesta és una de les pressions que vostè reben a la seva feina? Normalment som nosaltres el que demanem a les administracions. O sigui, de fet, hem estat nosaltres, en aquest cas i en tots. Nosaltres hem estat 5 o 6 judicis al llarg de la nostra història. Estem com a 2 o 3, no sé. Ja he perdut una mica el compte perquè són molts. Però la majoria són judicis on demanem una informació, ens diuen que no, anem al Consell de Transparència, ens diuen que no, anem a judici, són nosaltres. O sigui, el cas del bono social són nosaltres el que hem portat a judici el Ministeri perquè ens doni aquest codi, el codi font. Però, i a vegades sí que ha passat alguna vegada que el Consell de Transparència ens ha donat la raó i llavors el govern ha demandat al Consell de Transparència i nosaltres ens hem personat, però no ens demanden a nosaltres mai. O sigui, mai ningú ens ha portat a judici, però nosaltres sí que hem portat a judici a les administracions públiques moltes vegades. Quin altre tipus de pressió rep una organització, una fundació com Civio? Perquè no publiquis, entenc que amb l'objectiu que no publiqui certes informacions. Bueno, jo crec que n'hi ha un, com deia, aquest tema de les amenaces funciona molt, i bueno, funcionarà a altres mitjans, imagina, a nosaltres no ens funciona molt, però sí que a vegades ens arriben, no moltes, molt poquetes. Jo crec que és molt complicat fer pressió sobre organitzacions petites independents de veritat, perquè no podem fer pressió sobre la publicitat, no podem fer pressió des de lo públic sobre ajudes similars, perquè no rebem ajudes públiques. Al final, no hi ha moltes maneres de pressionar-nos, tenint en compte que som una administració petita, un pressupost petit, que no depenem ni d'ajudes públiques ni de publicitat. No hi ha moltes maneres de pressionar-nos. A vegades és l'amenaça de denunciaré per protecció de dades. No? La protecció de dades no passa molt perquè ho fan servir per tot. Però no hi ha moltes amenaces. A vegades és més quan parles amb gabinets de premsa, determinades administracions públiques, aquesta cosa d'enfadar-se amb tu i de una mica de reganyar-te. A mi a vegades em fa ràbia perquè dius... És que no ets ma mare, no em pots reganyar, no tens dret, no? A vegades sí que es fan aquesta cosa de reganyar-te després que has publicat alguna cosa. Però clar, nosaltres tot el que publiquem està tan atat
tan agafat, tan... tardem tants mesos en tancar tot, en entendre-ho perfectament, en tenir les fonts, en tenir els documents, ho publiquem tot. És que jo crec que és molt difícil per això i per que et deia de que clar, no poden amenaçar amb retirar publicitat o en retirar ajudes públiques o publicitat institucional perquè no vivim d'això. Llavors, al final, jo crec que és molt difícil pressionar-nos. Eva, m'ho has posat molt fàcil amb la resposta que em donaves ara que parlaves de protecció de dades, perquè un dels entrebancs que es pot haver trobat la transparència en els darrers anys és aquesta fricció que té amb la protecció de dades. Sembla que la cursa de la aquesta cursa l'està guanyant protecció de dades davant de transparència. Ho veus igual? I com creus que es pot solucionar? Perquè són dos drets que tenen friccions. Sempre guanya, sempre que hi hagi una lluita entre els dos, guanya la protecció de dades. També la llei que regula la protecció de dades té un estatus major, perquè és llei orgànica, la de transparència no. Llavors està en un nivell superior i la llei de transparència ja va incloure molt clarament que si hi havia protecció de dades, ganava i ja. I jo crec que això és un dels problemes més importants. Però no tant, jo crec que s'han de protegir les dades especialment protegides, però el que no té sentit és que quan es parla de transparència d'allò públic, les dades com el nom d'una persona o el seu sou o el seu càrrec, que no són dades especialment protegides, són dades personals, sí, clar, però com el teu nom, el nom d'un ministre és una dada personal, però no per això no s'ha de publicar, no? Que aquestes dades suaus, que no són, que no parlen d'on viu, de no parlen de la seva família, no parlen de problemes de salut, no parlen de temes religiosos, no parlen de pensament, que no són especialment protegides, perquè aquestes han de guanyar la transparència quan estem parlant de coses públiques. Nosaltres portem anys, perquè demanem cada tant, una vegada a l'any o cada dos anys, el nom dels assessors dels ministres, perquè no es publica. El nom del personal eventual, o sigui, el personal ha dit de fora de l'administració pública que treballa directament als gabinets del ministre, els assessors, el personal eventual. I cada any, amb cada govern, hem de barallar-nos amb ells durant mesos perquè ens donin els noms. I sempre, sempre diuen que hi ha un problema de dades personals. Llavors, li pregunten als assessors si estan d'acord en que nosaltres coneixem els seus noms. Estem parlant de gent que treballa als gabinets del ministeri. És una bogeria. O sigui, portem anys barallant-nos amb això. I estem parlant del nom de qui treballa mà a mà amb un ministre o un secretari d'Estat. El nom. Jo no vull saber. O sigui, és que de fet no m'importa què cobra. Vull saber qui és i si està preparat pel càrrec o si has contractat el teu cosí perquè et cau bé, què ha passat, han contractat a cosins. No és una cosa que m'invento ara com un exemple, no? Llavors, clar, o sigui, estem parlant de que es fa servir la protecció de dades per no dir-te el nom dels assessors dels ministres. És que se'ns ha anat una mica la mà amb això. Sembla una mica pervers, no?, aquests exemples que ens expliques i a la vegada les nostres dades personals corren al millor per als Estats Units perquè no, les has deixat en una plataforma i amb això fan màrqueting digital. Vull dir, sí que no amb noms i cognoms, però tenen tot el nostre perfil, saben què fem i què no fem. Ens aturem un moment amb el 8 de març, que va ser fa uns dies, i ens agradaria analitzar si existeix un element de gènere o no en la transparència. I li comento perquè, per exemple, el segell InfoParticipa de la Universitat Autònoma de Barcelona diu que són més transparents, i ara sí que parlem de la transparència activa dels web, aquells municipis amb alcaldesses. En canvi, sembla, segons dades de transparència de la Generalitat i també inclús de l'Oficina Antifrau, que l'accés a la informació tan sols el fa aproximadament un 30% són dones o som dones. I pel que fa a recursos en contra de decisions de transparència, també som una minoria. No sé quina és la seva impressió en aquest aspecte. Jo no sé per què som una minoria fent preguntes o recorrent decisions públiques. Vull pensar, però no ho sé, que tenim menys temps lliure, em dóna la sensació. Però sí que crec que hi ha una correlació entre el fet de que els municipis amb alcaldesses siguin més transparents, és que també ara hi ha més municipis amb alcaldesses dones i moltes d'elles són com gent més nova a la política o propostes més noves o gent que porta, que és més fresca i que porta una visió més moderna. I jo crec que això té molt a veure, perquè al final jo crec que hi ha una barrera molt important a la transparència, que és
la tradició i la cultura d'aquesta cosa de que jo treballo aquí i tot això és meu, no? Aquest és el meu despatx i és meu. És com quan se marxa un president del govern que s'emporta tot el que hi ha al despatx a casa seva, que és com, no perdona, no? La correspondència, els papers, no, no perdona, és que això no és teu, no? I jo crec que això de veure l'administració pública com que és teu i que el que tu produeixes ahir és teu i te'l pots emportar a casa i no li has d'ensenyar a ningú perquè és teu, això està canviant molt amb moltes persones noves que entren en política i que no tenen aquesta cultura ficada al cap. I jo crec que això sí que pot afectar molt. Per acabar aquesta entrevista, Eva, quin futur li veus a la transparència? M'agradaria molt ser optimista. Puc ser optimista en una part molt important. Crec que hi ha molta gent atenta a això, que cada vegada hi ha més interès d'anar més enllà del que s'ha venut com a transparència fins ara. Crec que cada vegada hi ha més gent que té interès per saber com es fan les coses de forma detallada i què està passant allà darrere i no quedar-se, oh, Déu meu, hi ha hagut un cas de corrupció, sinó mirar per què ha passat això. Però és veritat que em dóna la sensació de que aquesta política en la que vivim els últims anys, que sempre que estem en campanya electoral constantment, fa molt difícil que es parli de transparència més enllà de les proclames i de les promeses que després no es fan servir. Jo tinc la sensació que els darrers anys es parla molt més de transparència des de la política, però es fa molt menys, perquè sembla que estem tota l'estona en campanya i no és tan bonic de vendre. No? Llavors, no soc molt optimista si no canvia una mica el clima polític i de veritat ens seiem a millorar les coses. No? Però sí que és veritat que inevitablement, i això és bo, aquest canvi del que parlàvem, de gent nova entrant en política, a poc que ve d'altres a vegades moviments socials que estan molt, molt més oberts a aquestes coses, sí que pot ajudar que a priori les coses es vegin d'una altra manera. I això és el més important, que aquesta cultura canviï des del principi. Quan es crea una base de dades en un ajuntament, es creï pensant que això s'ha de publicar quan s'acabi. No es creï perquè es fa internament, i que no hi hagi aquesta cosa de l'internament constantment allà present. No? Llavors, intento ser optimista. En principi, a nivell d'estat, s'està plantejant una reforma de la llei de la transparència. A mi, nosaltres pressionarem molt perquè no sigui així, però em fa por que es quedi un altre cop en la superfície, la superficialitat aquesta dels sous i quatre dades més, i no entri a fons en el que de veritat és important, que és en rendir comptes als ciutadans, que som els que manem, al final. Ho hauríem de. Moltes gràcies, Eva, per les teves reflexions, per haver acceptat compartir aquest espai amb nosaltres. I, de nou, felicitats per aquest recent premi i també per aquests 10 anys de la Fundació Civio. Moltes gràcies. Bona tarda. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu.